La ciutat de la Raona tornarà a ser escenari aquest dissabte de la fase provincial de la First Lego League, la competició que busca despertar noves vocacions científiques entre els escolars del territori. Una edició que batrà tots els rècords de participació, amb més de 400 alumnes d'una cinquantena d'escoles de la demarcació, dividits en dues categories segons l'edat. La temàtica amb la que hauran de treballar enguany els participants és la relacionada amb l'exploració espacial, els seus efectes i els resultats que aquesta pot donar a la ciència en diferents àmbits. Des dels organitzadors de l'esdeveniment a casa nostra, l'Escola Superior d'Enginyeria de la URB destaquen la importància del mateix per a potenciar l'interès científic dels més petits. I es dona la circumstància que alguns dels que avui en dia seran, o en aquesta edició seran voluntaris d'aquest esdeveniment, són estudiants que en el seu moment van participar en les primeres edicions d'aquest esdeveniment. Per tant, això ens reafirma en aquesta idea que la feina que estem fent amb aquesta activitat realment és motivadora